A finals de l'últim terç, per dir-ho així, del segle XV, és
estable que una més pobre de l'Europa. Això ens surt en diferents documents i bastant ben argumentat. De fet, és lògic, és així, perquè si mirem la història de la humanitat, veiem com les comunitats humanes s'agrupen, s'ajunten i es desenvolupen, és així, en llocs on hi hagi facilitats de comunicació. Això ja ho sabem des de l'època de la Mesopotàmia, eh? És a dir, no estem parlant de la cultura, no? Ho sabem de la cultura egípcia, ho sabem. És a dir, ho sabem de totes les cultures de la humanitat, i una dada curiosa, però quan hem entrat en matèria, sabem de l'existència de totes les capitals dels imperis i les cultures antigues, de totes, amb una excepció. Un poble que, segons els historiadors romans, va ser el poble que els va donar més guerra, que van tenir més problemes per ficar la tollerada d'aquí, que van estar lluitant contínuament, s'aixecaven els cabdills del poble dels Ilergetes, dels Ilercabons, que era tot el poble ibert, com diem, que fins fa quatre dies, gràcies a la informació que ens faciliten regularment els historiadors oficials espanyols, doncs això eren quatre penjats, que cadascú vivia pel seu compte, que no tenia cap mena d'organització, per tant, que mai es podia parlar d'un poble ibert, mai de la vida, almenys d'una nació, Déu-vos en guard, Déu-vos en guard. Bé, doncs, el que era aquesta nació era una de les més poderoses d'aquella època. I els senyors romans, que eren els que duien, diguem-ne, de pluma, i de força, i de legions, i d'esprit imperial, doncs, on se la van clavar a ser, van estar dos segles aquí intentant conquerir aquesta terra i no podien. On era la capital? Perquè aquí ja feia 300 anys que feia moneda. Si feia moneda, volia dir que hi havia una nació, perquè no es pot fer moneda si no hi ha un estat que anava a la... Això ja ho sabem, era por... No puc tenir una idea d'on podia ser, que era famosa capital del Pueblo Libre, eh? No recordo que estudiàvem on és la capital de Pueblo Libre, però si fa les dins. Ah, però no te'n recordar. Tartessos, i tant, Tartessos, però on és Tartessos? Ja està allà a Jakarta, és d'aquestes ciutats que es mou. Tartessos, segons els historiadors oficials espanyols, que els hi ha costat segles de poder arribar a convèncer tothom, diguem-ne, que Tartessos, tot ve d'un document d'un historiador llatí, que feia una explicació que era confusa, que no havia estat mai aquí a la península, i aleshores, a partir d'aquella explicació que era confusa, que no era falsa, van començar a fer tot aquest això, cada vegada anant a un paiment d'aquella capital per allà baix, i demostrant el poble hivern que era allà baix, i que tot passava allà baix, i en aquestes coses ja sabeu que segueixen fent. Bé, sorprenentment, aquesta capital, sabem, els catalans sabem perfectament quina és, però aquesta encara es diu igual. Vol dir? Tots. I alguns tortosins també es diuen encara així, soc de Tartosa, soc de Tartosa. Doncs què era la capital? Què va ser la primera capital? La protonació, o poder dir una nació catalana, però sí una proclamació, aquí hi ha un poble que ocupa un territori i aquest territori serà de referència, i per això no faig incís en aquest aspecte, al llarg de tota la història de la nació catalana. Tot. Perquè volem que els límits d'aquest territori estan sempre en la ment, diguéssim, de totes les accions que els prínceps, els polítics, els grans mercaders, els negocis, o sigui, la gent que es planteja, diguem-ne, operacions ambicioses i tal, sempre tenen al cap el mateix mapa. Clar, és un mapa, està molt ben establert, perquè hi ha les pintures prehistòriques, ja les assenyalen. Home, potser sí que comencem a pensar que la cosa devia tenir un fonament.
I a més a més aquest mapa té una gran potència, perquè és un triangle gairebé equilàter, té el vèrtex situat en un lloc que no diu el mare, però està allà, a Fontible, que és allà on neix la nostra autopista històrica, la nostra autopista, el nostre canal de comunicació històric, que és el riu Ebre. Des de Fontible, en el vèrtex, baixa fent aquests costats així, un va parar el riu Ebre a Montpellet i l'altre va parar cap a Barcac. En aquest triangle, que té una base que a més a més és poderosíssima perquè és la costa occidental de la Mediterrània, que és l'altra gran, diguem-ne, autopista de navegació, de comerç, de cultura, de relacions amb els pobles de la Mediterrània, això ens dona una estructura pràcticament indestructible. Pràcticament indestructible. Tant és així que els ibers tenen el mèrit d'haver fet front a un poble poderosíssim, que eren els que van ocupar tota la cornisa, podem dir-ne, de l'Àfrica mediterrània, els cartaginesos, Cartago. Es van ser els altres enemics dels romans, que els romans els van costar també molt de, diguéssim, conquerir-los. Aquella famosa llegenda és Cartago, que finalment es clama el senador, diguem-ne, romà, en el moment que també l'havien esclamat. Doncs com podem fer els ibers per controlar i per passar per damunt d'aquesta potència de gran via dels cartaginesos? Doncs molt senzill. Hi havia, a l'època final del Neolític, començament de les eres dels metalls, del bronze, concretament, hi havia la necessitat de disposar d'un metall per poder fondre. Teníem el coure n'hi ha per tot arreu, va ser trobat. L'altre metall per fer l'aleació i aconseguir un metall que fos suficientment tou per poder-lo treballar i suficientment dur per poder exercir, l'altre metall no es troba més que en un territori, a l'Anatòlia, al lluny, a l'Àsia Menor, o al sud de Britània, en la zona aquesta del sud d'Anglaterra. Els cartaginesos vivien d'això. Com que totes les cultures dels pobles i tothom que anava evolucionant i entrant en les eres del metall i per tant s'anaven fent economies més potents, amb eines més solventes, necessitaven tots estany. I l'estany baixava de l'Atlàntic, de la de Portugal, passava a l'estret de Gibraltar i entrava a la Mediterrània i es distribuïa. I es venia caríssim, era un producte de l'ús. Què van fer els ibers? Un estabilador que havia de parlar. Van dir, si aquests el porten per allà, nosaltres el podríem baixar a l'Ebre. Perquè si hi ha un espai per cuidar la Reynosa i el Tibre, que el voleu, que en aquella zona, que és la cordillera Cantàbrica, aquella serralada, és bastant practicable, no és difícil de travessar. I per tant, baixar el metall embarcat des de Britània fins a les costes cantàbriques, carregant-lo al lloc de mula, que és com s'anava els transports en aquella època, i de tot, transport de baix, no hi havia ni carreteres, ni carros, ni res que se s'han fet. Doncs, el travessaven al lloc de mur, l'embarcaven en l'Ebre, que molt pocs ens ho ensenyaven, que l'Ebre és el riu, navegable, és un ciutat, i res, comença a ser navegable molt aviat, i entra tot el que més, perfecte. Doncs allà embarcaven i baixaven fins a la costa de l'Ebre. A preparar Tessos. Tessos era una ciutat absolutament, diguem-ne, poderosa. Tessos, en aquella època, és una ciutat amb port de mar, perquè, ja sabeu, aquests fenòmens que passen al llarg de la història, doncs que el delta de l'Ebre no va començar a existir fins a l'edat mitjana. Per tant, tot el que és història anterior a l'edat mitjana, tenim una costa, zona aquesta del sud, diguem-ne del Principat, en el que el mar arriba fins a pràcticament les portes, diguéssim, de Tortosa. No arriba ben bé, però com que el cabal del riu, diguem-ne, i la zona és prou ampla, doncs la navegació es podia fer perfectament fins a
diguéssim, de Tortona. És més, de fet, el Font del Riu, segons navegava fins al cap del de tot, també ho era fins a Lleida. Per tant, una altra de les places fortes de la cultura d'aquest poble nostre, de Sassó, és Lleida i la zona de Lleida, perquè ara els arqueòlegs estan excavant uns jaciments com el Vilà, Artesa, estan trobant unes construccions que són tan evolucionades que han revolucionat tot el concepte que teníem del que és la cultura dels cibers. Bé, els cibers, avui podem dir tranquil·lament que era un poble molt organitzat, que funcionava el poble, els seus cartells, normalment els seus conflictes, les seves d'això, però que era aquest poble que nosaltres reclamarem un dia com el poble nostre antecessor. I tenim una altra prova que ens demostra que era així de sol. I és la llengua que parlava. Quina llengua penseu que parlava els idats? Fort, que ho sé. Qui? És que no ho sé. Semblant al basc. Perfecte. De fet, podríem dir que el basc és la petita part d'aquesta llengua que ha quedat, que s'ha conservat. I s'ha conservat perquè justament en aquesta zona, que és en aquestes valls pirinenques reculades, que és on menys contacte, menys contaminació, hi ha hagut altres estructures que han anat amunt i avall per aquest territori. En canvi, allà s'ha guardat. Com és que podem afirmar això tranquil·lament? Bé, només cal agafar un mapa i mirar-se tots els noms del Pirineu. I veureu que tots els noms del Pirineu són euskaras. Tots. I com que les muntanyes tenen aquesta virtut, diguem-ne, que guarden gelosament les seves formes i tal, són posades, però ens queda aquest testimoni, és un testimoni irrefutable, perquè dius, tu no li has posat aquest nom si no fos perquè tu parles aquesta llengua i quan tu dius, me'n vaig a la Vall d'Aran, estàs dient una tautologia, perquè me'n vaig a la Vall d'Aran, Espluga, a Calda, o a Espluga de Trampolí, o ens anem a Terrassa, o a Tarragona, i això és idèntic, i ens anem a Barra, per què no, ens anem a molts pobles d'aquests que porten noms directament a Tarra, Rega, per exemple, i després ja, per acabar de reunir, el cas de les rius aquestes de les Nogueres. És com si hi ha tres rius que es diuen igual. I això, no? Normalment la gent busca com es diu Noguera, Noguera. Sí, és que li van posar Noguera perquè hi havia un arbre... No, escolta, no m'hi diguis per res. Mira, en basc, Noguera vol dir aigües braves. També hi ha arribat al cap del carrer. De París, hi ha tres rius que baixen de la muntanya, i que tots baixen així com fent una fulla, clar, doncs quan la gent els hi deia, doncs el que tocava, Noguera, Noguera. Que era Pallarès, un altre riu Oxlan, un altre... Per tant, tenim uns fonaments molt sòlids. Ara, fixeu-vos que hem arribat al col·lo del ridícul. Ara, els castellans diuen, que va ser president de la comunitat autònoma de Madrid, que no ho volem com se diu, esperant d'aquesta senyora, que diu que la història d'Espanya és una història que té 3.000 anys de credibilitat. Bé, si agafen la nostra, les té, exactament. Però si no, no. Però és igual, ells van dient la seva, nosaltres intentarem dir la nostra. Què va passar? Bé, van passar coses molt interessants. Per exemple, al segle X, després que ja havien passat els grecs, que havien deixat una sèrie de coses interessantíssimes i importants a ells. Per exemple, els grecs són els que ens semblen, no volem tampoc afirmar, no hi ha cap document que ho digui, però ens sembla que són els que ens van batejar. Aquells grecs foceus que venien de les ciutats Tir, Sidó, aquella ciutat de la costa asiàtica, empesos per la potència de l'imperi persa, els van anar arraconant, els van anar empipant, eren una gent de tarannà, imagino, bastant pacífic, que aleshores van optar en comptes d'enfrontar-se a la llaça i perdre molts i esquelles, que deien, escolta, anem tirant, si aquests aquí els hi ha aquest mal de cap i volen venir a viure aquí, i viure nosaltres, se m'han de bé, nosaltres ja anirem a viure un tros més enllà. I
un bon dia, a finals del segle VII, abans de Jesucrist, ens apareixen per tirar el cap de creu. Creuen el mas per allà, amb les embarcacions, amb la gent. I s'arriben en aquest poblet, que s'han fet les embarcacions, que l'altre s'han mentit. S'han mentit. S'arriben allà i diuen, ostres, això és molt bonic. Truquen a la porta, que hi ha bona gent, que diu, oi, jo podria... Home, sí, però quan no s'hi ha aquí, és casa nostra, i... El tros més cap allà, que és tan llarga, el tros més cap allà... Sí, perquè nosaltres el que voldríem és muntar un mercat aquí i, home, no sé, doncs, portem això allò, el podríem pujar, aquí tenim això allò, i va bé, es van entendre allà. La realitat històrica és que durant 500 anys es va produir una convivència, jo diria gairebé perfecta, entre dos pobles, el nostre, l'Ibèric, i el seu, que ells tenien aquesta flaca de comerciar i de vendre i comprar, quan ens diuen fenicis per la mort de Déu, i aquí s'ho fem, i ara, al contrari, és la millor cosa que poden dir, fenici, algú que és capaç de viure fent tractes, interrogant, i això, i fent allò, que hem collit aquest any el vi, que m'ha sortit molt bé, l'hem embotellat amb aquelles àmfores tan marques i tal, però tu tens el que ve a ser, tu tens gra, tu tens comerç, i comerç vol dir cultura. I aquesta gent s'instal·len allà i justament fan això, creen un mercat. Sabeu com es diu en grec, un mercat? Empúries, exactament el nom de la cosa. Fan un mercat, i les dues empúries tenen un nom que és com un mercat. I ens miren. I tornen a casa seva. I quan arriben, tornen a viatjar, que s'han estat aquí, tota aquella gent allà els preguntaria, què és què? Diu, catalans. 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 I aquest misteri que hem tingut durant segles, al final, un gran cavaller, un historiador, l'ha pogut desvelar, ha pogut dir què vol dir aquesta paraula catalans. Perquè és evident que no hi pot haver cap paraula res, seria una absurditat, no? Totes les paraules que fem servir, absolutament totes, han de tenir com a mínim un significat. I encara diré més, almenys en una llengua. Ara, de Filomenes no n'hi ha, no hi ha gairebé ningú que digui Filomenes, no? Però és un nom molt bonic, sobretot si se sap que vol dir, perquè vol dir alguna cosa. Filomenes del verb fileo, estimar. Filomena és estimada. Per tant, dius, tots els noms que portem nosaltres, els que fem servir, els que ens serveixen per assenyalar les coses i dir això és això, el tal, el tal, tots tenen un significat. Excepte català. Clar, doncs els castellans ja s'han preocupat de dir que català, en realitat, vol dir castellà. Bé, té una varietat, diguem-ne, regional. Perquè castellà, allà, que és el senyor dels castells, diuen que Catalunya, no és de dir-se castellà, el senyor del castell era el castlà. Era el castlà. I del castlà, filològicament comparat, però igual, passa a ser català. Mai una consonant tan sonora com la S, sigui sorda o sigui sonora, igual, que pot sonar sempre sense vocals, mai desapareixerà davant d'una palatal duríssima, que la té, que no es pot dir de cap manera si és una palatal. Mai. La prova la tenim en la llengua anglesa. Com s'escriu castell? Com es pronuncia? Casa. Però vosaltres seríem casalans. No, casa. Per aquí no anem bé. Per què va fer el cavaller? El cavaller va dir, no pot ser una nació com aquesta, no pot ser una nació com aquesta no sigui tant nosaltres no sigui tant res que no sigui tant res però i va pensar el primer aquesta paraula tenia un significat com a mínim
donar significació. I ho va trobar de seguida, perquè en català la grafia prefabriana s'escriu K, H, i després ve una A o una E, que és aquesta neutra que tenim, la bonica en català, la L i la A, català, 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 i hem de dir-ho, catalans, els catalans, catalans, hi ha una llengua en la qual té significació, són dues paraules. La primera és una preposició, ca, que vol dir igual que, i la segona, que ara parlo que ho digui, elans. Quin país es diu així? Grècia. La L, recordeu, la gran Grècia. La Grècia és elans, elans, la clima. I, per tant, catalans, catalans, la catalanitat, és aquesta característica que tenim nosaltres, que ells van veure, efectivament, que era així, perquè som igual que ells, som una gent de cultura, som una gent discutidora fins a l'esgotament, capaços de discutir els 16 o 30, som una gent que ens agrada fer pactes, negocis, i som emprenedors, i no tenim por, i anem fins allà on faci falta, i d'arribar, som gent intel·ligent, en el sentit que si veus una paret aquí, dius, bueno, tinc dues opcions, tirar aquella cap, a veure si la passo, o donar la volta i passar per aquella porta. Com van fer ells quan es van trobar el problema persa? Ens vam entendre. I durant 500 anys, fins que no esclaten les famoses guerres púniques, amb aquest enfrontament entre Roma i els cartaginesos, nosaltres aquí vam viure molt bé. Molt bé. Veníem d'un poble consistent, molt valent, molt estructurat, ells ens van aportar moltíssimes coses, home, el Penedès els hi hauríeu de fer com a mínim una festeta, perquè la vinya ens la van portar ells, el cultiu de la vinya, l'oliva, moltes coses que són de la nostra més profunda arrel, van venir en aquest trànsit, en aquest anar amunt i avall per la Mediterrània. I diu, i els cimers no havien navegat mai. Una altra de les tonteries habituals, no? Diu, no, no m'hi perdoni, però com que estàvem acostumats ja a bastant segle d'anar amunt i avall al riu Ebre, no és fàcilment fàcil perquè avall, sembla que sí, ho sap fer tothom, volia anar amunt. Doncs anava amunt, eh? Això de bussejar, que diuen els mariners, que és navegar contra corrent, diguem-ne, i contra vent, doncs ja ho sabien fer. I quan la cosa era tan fumuda que no hi havia res de parar, baixaven el ruc del llagut i, escolta, amb una corda i estirar el llagut cap a un, eh? Això se'n diu... Sirgar. Un sinònim de treballar. Sirgar. Sirgar. Doncs bé, ja fa segles que sirguem. Ja fa segles. Però ha perdut la pena, us ho puc fer això. Ara m'agradaria passar una mica per un munt d'hora, perquè veiem coses que són interessants en la nostra història. Jo dic, Catalunya és una nació de base jurídica. Hi ha dos tipus de nacions en el món. Les nacions, gràcies. Les nacions que són de tipus imperialista, és a dir, que tenen el cap, que ells són els que són i que a bufetades se'n sortiran, diguem-ne. Hi ha altres nacions que són de guerra d'estil, que hem explicat, no? És de parlar-ne, és de negociar, i si pots treure algun profit, doncs saps que no ho treure. Doncs aquí tenim, en quatre ratlles, explicant-ho, sí, una mica la base d'aquesta llibre de la seva part. Al segle X, Oliva, com us ha dit Oliva, es planteja, o li planteja, probablement, els seus pagesos, diguéssim, del bisbat d'Elna, li planteja un problema. Els senyors se n'estan anant de l'olla. És veritat, va ser una època en què els feudals es van, els senyors de la terra, es van enriquir, es van allò i es van, i es xerrar. I volien imposar el model feudal, que és un model que aquí a Catalunya no ha tingut èxit. I no ha tingut èxit, no va tenir èxit en aquella època, perquè precisament hi va haver gent enraonada, que amb l'experiència de tants anys,
havien passat ja tots aquells pobles, que havien anat a dormir avall, els romans, aquests grecs que dèiem, després venen els sabeïns, després baixen els gots, al revés, primer baixen els gots, després pugen els sabeïns, després van. Hi ha tot un moviment que és constant en la història de Catalunya, constant, constant. Vam tenir aquí un sac d'italians, que aquí ve tot el que no en feia gaire, el meu poble, per tot, que està ple, no? Italians, potser, bueno, aquests dies ja no cal viure. Aquests dies de passejar-se per Barcelona ja era una mica com si estiguessis, què sé jo. Bé, què són els fets de Pau Andreu? Oliva reuneix la primera assemblea del poble per pactar unes lleis que permetin una cosa tan essencial per al bon funcionament d'una nació com l'activitat comercial. No pot ser que en Josep avui, divendres de matinada, agafi el carro i el ruc i surti amb tota la feina que ha fet durant tota la setmana, de collir tomàquets. Això no sé què val, perquè els tomàquets tenen una mena, eh? Però és igual, el que sigui. Què pot haver collit? Carregui, se'n vagi al mercat i a mig camí es trobi un ximple a dalt de cavall que li fot tot el cap a terra. Això no pot ser, no pot ser. I com que no pot ser, aquesta gent es planta amb la d'oliva i decideix fer lleis de pau i treure poques ales com va anar a la nació de l'ONU fer un discurs preciós, que quan jo vaig sentir, jo era molt jove, quan vaig sentir aquest discurs i vaig pensar en Pau Casals avui s'ha passat tres pobles. Però després hem hagut de rectificar jo, i tenia raó en Pau Casals. Pau Casals va dir, Catalunya was the greatest nation in the world, és la més gran nació del món. Ja ho va arreglar, la primera nació que es va reunir i va fer lleis de pau i treva. Què és? Què són des de pau? Bé, doncs que per exemple des del divendres a l'alba fins al cap del vespre del diumenge o dilluns no es podia fer guerra. Si sortia algun noble cavall i tal, que sigui per passejar o per la missa, serà benvingut. Però si surt aquí fora a repartir per l'espasa, no. Queda prohibit. I si algú ho fa, serà excomunicat. I això donarà una garantia tremenda, perquè tots els pobles, tots els, diguem-ne, les comarques, tots els territoris d'aquest país, enfront del que passaven les altres, puguin fruir d'unes normes que permeten el desenvolupament del comerç. Bé, això anava acompanyat d'una institució, una institució del que en diem els col·lectius, aquestes zones, diguéssim, sagrades, que es van crear al voltant de les esglésies perquè si algú tenia algun problema, del temps que sigui, una persona que ha matat algú, doncs, i el volen matar, doncs, un nombre de les perjudicats, doncs es podia refugiar a la sagrera i, com a mínim, ser jutjat abans de ser condemnat. Això és un xistó, encara se n'ha de ser una tria, però és un progrés enorme respecte a altres maneres de resoldre les qüestions. Perquè ja sé que se surtarà i t'han fet no sé què, o t'han vingut a robar el rei de la vinya, o tal, i t'agafa un fogot d'aquells i surts i a pocs d'espats de la cabeça, que és molt tranquil. Ja ho sé, però el jugador li té igual. No recuperaràs el que el mal que t'ha fet era tu, no? Al contrari, faràs un altre de mal que generarà un altre mal, que portarà un altre mal, sí, un desastre, un desastre. Però doncs, s'ha de ser molt civilitzat, perquè bé, nois, estem al segle XI, a l'any 1027, nois, seiem i això ho resolem parlant. I quan tinguem un problema, si aquest tal es refugia allà i després jutgem. I si és culpable, condemnat, i escolta, esquartarat, perquè les condemnes no eren precisament així amb injeccions d'aquelles de passota que volen, no, eh? Els esquartaran, els esquartaran, penjats de la passota, però primer hi ha d'haver-hi
Bé, clar, si partim d'això, és lògic que després passi el que passa. Doncs que no n'hi tenen i veurem quins referents tenim, quins orígens tan allunyats no hi ha de gent, però tenim lleis que ja comencen a establir, per exemple, els temes de propietat. Aquest és un altre factor claríssim per organitzar bé una societat. No pot ser que no s'entengui i no es reguli la propietat. No té sentit no fer-ho. No pots entrar de qualsevol manera a casa d'un altre que et doni la gana i agafar el que tu sent perquè tens gana, perquè tens set, o no. Escolti'm, és casa meva, és casa seva, etc. Per tant, aquí es comença a crear un corpus jurídic important que, diguéssim, regula les relacions entre les persones. Això anirà evolucionant i ens trobarem, per exemple, amb un fet molt important, que és la creació dels homes de paratge. Els homes de paratge serà, un cop superat, que ja ho diríem, l'any 958, un cop superat, que hi havia l'ordenament jurídic del que seria el dret civil, és a dir, les relacions entre les persones, comencen a aparèixer l'oportunitat de regular coses més complicades. Per exemple, com organitzem la defensa del nostre país. I què fa el rei? Doncs el rei se li acudeix, perquè el rei no és el comte, el comte de Barcelona, se li acudeix a dir, fem-ho d'una manera compartida. Vosaltres us feu càrrec de la defensa d'un tros de territori i jo, a canvi, us reconec un estatus. Li van posar el nom de gentilhomes. Què passa amb els gentilhomes? Home, que ràpidament els veuràs com són convocats a corts i, per tant, com participen no només de la defensa, sinó de l'ordenament del país. És a dir, es fan les lleis als corts. No hi ha un senyor que dicta com s'ha de fer i tots els altres a creure. No, es reuneixen a corts. Aquí aquest mapa us l'hem posat perquè aquesta situació, no? Perquè dius, Catalunya, què era el segle X? Fixeu-vos, uns comtats, i la Franca, que ara no hi entrava en aquell moment, però ja estava aquí amunt, és aquests comtats de Montflem, de Cerdanya, de Rosselló, de Espí, Peralada, Empúries, Besalú, Girona, Osona, Sobrà i Ribagorça. Pràcticament ens n'aniríem en aquest número 11, que diu aquí, 10 i 11, Sobrà i Ribagorça, que formen part d'aquest mateix espai, que aquí era un espai molt petit, m'he descuidat que hi havia una de les fortaleses primigènies nostres, que eren els Pirineus, així com l'Ebre ens dona totes aquestes possibilitats, els Pirineus són un bastió, podríem dir una inexpugnable, a l'hivern no es pot passar, però no es podia passar. Per tant, la defensa del país era relativament factible i s'havia de defensar molt bé. Al nord teníem una cosa molt poderosa, que és el regne dels francs. Això no és per viure, ja sabeu com es gasta, encara ara. I al sud hi havia aquesta gran potència de la ciutat de Corbó. I el projecte que ens fa, d'alguna manera, que ens ofereix Carlemany a l'any 800, perquè és senadora, de què val la pena fer política en aquesta franja d'aquí, una política sèria, perquè no torni a passar el que ha passat en un moment determinat, que és que els serraïns travessen els Pirineus, van anar per mar, no ho sabíem abans, van anar per mar, van incendiar 3 o 4 ciutats, Barcelona no la van poder tocar, encara que oficialment es diu que van entrar a Barcelona, no van entrar a Barcelona, però van destruir Tarragona, van destruir Empúries, que eren dos de les ciutats més importants del país, Barcelona, i van destruir Narbona. Aquestes 3 ciutats, 4, són els punts, diguem-ne, caps de port, però menys de mar. I van entrar, diguéssim, a l'Aquitània, i clar, quan van entrar a l'Aquitània ja es van trobar plata, van venir aquí parlant de Carles Martell, recordeu, quan vam estudiar, els guanya el papier a la batalla i comença el que diuen la recuperació o reconquesta, que no és veritat, no hi ha mai reconquesta, és un mite també,
però és igual, hi ha uns controls, hi ha uns dominis, i hi ha unes potències que hi ha que passen per damunt d'altres, això sí que és veritat, hi ha uns senyors que manen sobre un d'altres senyors, i aquí concretament els catalans, modèstia a part, els hi vam clavar una bellissa a l'any 1010, amb el califat de Córdoba, que penso que encara se'n recorden ara. El califat de Córdoba, com a tot arreu, hi havia conflictes entre, en aquest cas, dues famílies de governants que volien ser doncs, que criden els catalans, que hi ha aquella que tenia la fama de ser molt bons guerrers i, evidentment, els estocinem de la mort. I el resultat d'aquest viatge és un resultat molt interessant. Home, no defensaré jo ara les polítiques precisament, diguem-ne, bèl·liques, no? Però, en aquest cas, va passar el següent. Tornen aquests nobles, penseu que en aquesta expedició hi van anar comtes, vescomtes, bisbes, el bisbe de Barcelona, el bisbe d'Osona, tots aquests, ara el bisbe d'Urgell, que no el va parlar, però cap que tots aquests tornen carregats d'or, carregats d'or, principalment d'or. I amb aquest or és com s'enriqueix, us he dit abans, els nobles s'enriqueixen en aquest moment, extraordinàriament, i es fa una cosa que encara avui dia ens meravella, que són aquestes esglésies romàniques a totes les valls del Pirineu, amb aquestes pintures extraordinàries que les admira d'avui realment, sempre impossible. No? Bé, això va passar en aquest moment i en aquest moment. Carlemany, en aquest abans, enrere, el seu projecte era crear el que se'n diria la marca hispana. Què vol dir marca? Marca és una frontera. La Dinamarca, la frontera del nord, i la marca hispana. Però què van fer els catalans? Els catalans en aquella època, i els comptes, que hi havia aquell Sunyer, aquell Guifé, aquells personatges, ah, passant, hi havia un que es deia Aznar, com dic, sí, molt curiós, però en veritat, entre Guifré, i en el moment que es decideix qui serà el comte de Barcelona, en un d'aquests moments històrics d'això, els dos candidats, un era Aznar i l'altre era Guifré. Sort, ens va ser escollit Guifré. Guifré serà el primer, després ja anirà fent les possessions, els fills i els descendents, i crearà aquest llinatge extraordinari, que és la Casa Comtal, dins els Barcelona, o dins comtes de Barcelona, que després seran el nucli sobre el que s'anirà configurant. És el llinatge més extens, diguem-ne, de tots els llinatges que hi ha de monarquies doncs, conegudes. És a dir, per 500 anys dels comtes de Barcelona no ha superat cap altra família, diguéssim, monàrquica. Clar, aquest mapa ens serveix per explicar una altra cosa. Ara ens ven aquesta moto, perquè en realitat Catalunya no existeix i que només som que un tros d'Aragó, perquè aquí realment era important pes, polític, demogràfic, econòmic, etc. era a Aragó, i que Catalunya, doncs, hi havia el barri de Mar. Clar, això no s'aguanta per enlloc. És a dir, quan l'any 1137, ja correm 100 anys més, el comte del rei Vladimir II d'Aragó, que no era rei, estava ficat dintre d'un convent, per cert, que on va aprendre aquest rei Vladimir va ser vestida de Ripoll, és molt interessant perquè això ens fa entendre el que va passar després. No? Aquest Ramir, que era monjo, ell no vol governar, ell no això, té el seu germà, Afonso Pataller, que intenta una vegada i una altra conquerir la taifa de Saragossa, de Saragossa, i no se'n surt, i no se'n surt, i per tant Aragó, no per tant de vista, l'Aragó que es pacta en Catalunya, és això, no hi ha aquí, són tres valls del Pirineu. Osca encara formava part, diguéssim, de la taifa de Saragossa. Per tant, quan el nostre Ramon Berenguer rep en donació, i això tenim el text exactament escrit, ho diu així, jo, Ramir, et dono a tu, Ramon, la meva filla per orella i tots els meus regnes
dominis, tal, i tots els nobles del meu regne t'hauran d'obediència, tant, és a dir, li dona al, diguem-ne, regne d'Aragó, aquí, a qui tenia realment poder i mitjans per poder batallar i per poder tirar endavant aquest projecte polític, o social, o poder, però allà hi havia un projecte. Volien guanyar tot aquest territori de la Vall de l'Ebre, volien recuperar aquest territori, perquè ja estava dintre, eh? Era el territori del Triangle, que era una part important, Saragossa era una part important dintre d'aquest temps. Bé, doncs, ho veiem de seguida, si el 1137 es fa aquest acord, el matrimoni no serà, diguéssim, consumat fins a l'any 1150, perquè aquesta Paulina era una nena, tenia un any, i fins que no va tenir la primera regla, no van fer les esporalles, diguéssim, de veritat. I llavors sí, va tenir fills en aquest compte de Barcelona. Entretant, què va fer el compte de Barcelona? Doncs, la feina que havia de fer, va conquerir Saragossa, va caure no sé quantes més ciutats d'aquestes i doncs va configurar, per dir-ho així, el que seria aquest Aragó que ho deixem ara. Teniu el, per exemple, el Carol i tot el que és altre, bé, a partir de la... Això ho tenim bastant en compte. Bé, entre això, diguéssim, que explicava jo ara. I aquest moment importantíssim de la sobirania, que és una mica abans, ho veieu, el 1987, el que està passant és que s'està configurant un país nou, un país genuí, un país que té característiques molt singulars com el meu. Vosaltres ho heu explicat, totes les lleis de prisió, com es configura la propietat, els drets d'inviolabilitat, feus, valors, etcètera, que són els castlans, els cavallers, tota aquesta sèrie de coses que són fonamentals perquè funcioni la societat. Comencen aquestes famoses, diguéssim, reunions, autobuses, la primera, de Pau i Treva, i es comença a articular aquest cos que llavors ja passaria, diguéssim, a ser, a compilar, a fer els codis de lleis per regular les relacions ja no només entre persones, sinó les relacions de distribució. Ciutats de Barcelona, que seran un model per fer després totes les constitucions catalanes. Fets importants, per exemple, la restauració de la seu metropolitana de Tarragona, això és molt important, Tarragona ja està construïda, es recupera la independència, això és molt important també, quan a l'Església, és a dir, aquesta Església catalana, doncs era l'Església metropolitana, i comencem a veure qui ha apareixer a vosaltres ràpidament. No sé quina és la Fundació de Vilafranca, la carta de Cultura de Ser. Algú sap? 1100. Quin? 1100. 1100. Que el mil·lenari no l'heu fet. No, però ha d'anar per aquí, eh? Ha d'estar en aquest moment que s'expandeix pel país. Aquestes viles franques són molt importants en el teixit, diguem-ne, social i econòmic del país, perquè són viles que són de dret reial, és a dir, aquí el rei autoritza que es facin tota una sèrie d'activitats que no necessiten passar per cap mena, ni d'impostos, ni de res, i per tant, doncs, des de creixent, i la franca ho ha sigut sempre, perquè aquí, en plaça comercial de primeríssim ordre. El 1132 hi ha hagut unes trifugues perquè la gent segueix reclamant que aquestes lleis s'han de respectar. Els ciutadans, aquest fet és molt important, començament del segle XIII, el 1214, aquí entraríem en un altre entorn molt interessant de la història del nostre país, els ciutadans, és a dir, els homes de vila, els mercaders, en fi, la gent dels oficis, els artistes que deien, artesans, artistes, les ciutats són convocats a cort. Això no ho veiem en cap altre país. I per tant, les corts catalanes, a partir del segle XIII, les veurem desenvolupant polítiques socials molt importants, que fan que aquest país sigui un país on s'hi pugui viure i s'hi visqui molt bé. Penseu que el 1214 acabem de passar un trencacolls bastant enfadós, que és
aquella derrota famosa de Moret, sentit a parlar, no? La impera, l'oli, surt, malgrat que d'entrada no volia, surt en defensa de tota una sèrie de terres, de mins, i de bon veïnatge, diguéssim, que és tota aquesta zona del Llenguadoc, atacats per els francs per una banda i el papa per una altra, que salien amb el cuento de que hi havia una creuada, que és l'única història contra cristians, però fan una creuada perquè diuen que són heretges, són els famosos albigesos, els famosos càtars, i aleshores Pere finalment diu, bueno, no queda més remei, surti perquè perd aquesta batalla de Moret, i el que jo em dic, el primer projecte nacional que ell havia nascut, aquell entorn que deien, no? Doncs aquí s'acaba. El primer projecte nacional era, sobretot, mirant cap a vessant nord del Pirineu. Mirant de tenir assegurats tots aquests dominis que van, doncs des de pràcticament Navarra seria la frontera, totes les valls pirinenques aragoneses, i de l'altra banda, totes les valls que hi ha per allà, i, concretament, el Rosselló, l'Arieja, l'Alda, i tot això fins a Montpellier. Però tot això era molt clar que formava part de la mateixa història. Aquí s'intenta vestir el primer projecte mirant allà i es fa d'una manera que és molt interessant, que és a base de matrimonis. No hi ha conquesta mai en cap moment de la història, no trobaràs una conquesta, diguéssim, en aquests territoris. Parlem d'aquesta època, de configuració de la nació. Què passa? Què fan els comtes? Es casen amb l'Almodis, es casen amb la Dolça, amb Provença, es casen amb l'Armesenda, es casen amb l'Armandada, es casen amb les princeses, i amb les cases reials, nobles, aristocràtiques, de tot aquest territori. Però això s'acaba malament perquè s'uneixen tots i s'aconsegueixen aquesta victòria a Moret l'any, concretament s'arriba el dia 12 de setembre, 13 de setembre de l'any 1202. De l'11 de setembre no ens anem gaire bé, ja ho reparem. Però no es van a fer, i ens van guanyar. Pere mort, Pere mort, aquesta contesa, Pere mort, i el nen, el seu hereu, que ja el primer, va quedar en mans de l'enemic. Llavors, el papa, que fins aquí no havia estat jugant molt a favor dels francesos, diu que els feia un moment, doncs, ara no es precipitéssim i tinguéssim un problema a l'altra banda, no? I diu, aquest nen s'ha de lliurar als catalans, es diu, cap aquí, i l'educaran als templers. Els templers, el temple, és una ordre molt important, és la història de Catalunya, i el donen als templers. I els templers tenen Jaume, a la castella de Montsor, i allà l'educaran. I ensenyen tot el que seria aquest xicot, i demostrar que seria molt. Aquest segle XIII, per tant, serà un segle espectacular, perquè aquí comença el nostre segon projecte nacional. I és molt sòlid aquest segon projecte nacional, perquè té una complicitat, un consens social molt ampli. Fixeu-vos només en un detall, m'ho perdonareu, perquè aquí ara també de Barceloní, no? El primer Consell de Cent que es crea l'any 1957, com a l'hora del govern de la ciutat de Barcelona, hi ha tenim la llista de tots els diferents representants, de tots els gremis, de tots els oficis, de tot el que formen part de la ciutat. Per tant, una monarquia, la monarquia catalana, tan ben arrelada en una societat diversa, una societat activa, una societat que a més es responsabilitza, es compromet amb la governabilitat. Per tant, ha de ser una societat molt forta i molt avançada. I després direu, com és que no hem acabat tan malament? Tota aquesta explicació, i no hem acabat. És una mica pessimista. Però fixeu-vos com van evolucionar les coses. Aquí tenim el llibre del professor Atamar. Aquest llibre és importantíssim. Per què? És un llibre que ha sigut la matriu de totes les lleis del comerç marítim mundial. Quan un llibre que es va fer l'any 1958, avui sabem que totes les lleis que regulen aquest comerç té les seves coses. Imagineu-vos un naufragi, imagineu-vos una sala, imagineu-vos
tipus de comerç que es feien amb les embarcacions, amb els dispositius i tal, s'havia d'assegurar. No podies anar a qualsevol, no podies perdre tot, fer un viatge, fer viatges a mesos i jugaves tot. No? Per tant, hi haurà unes institucions que s'aniran configurant en el país que faran la part, diguem que avui diria que és companyia asseguradora, molt ben reglamentada, amb agències i despatxos, diguéssim, amb tota la Mediterrània, també a l'Atlàntic, fins i tot hi havia consulat de mar a Bristol, per exemple, deixa ser clar, exagerada. Bé, tenim això, tenim, per altra banda, aquestes corts que cada vegada es van convertir més en un òrgan legislatiu com els que avui sabem i coneixem el seu funcionament, és a dir, tenim lleis que són essencials, que són del 1983, una vegada l'any. Què vol dir? Aquesta llei vol dir que els diputats de Corts, de les Corts de l'any 1983, pacten amb el rei que convocarà Corts cada any, perquè els problemes s'han de resoldre. I com que no els resolem amb fatals, sinó que hem de parlar i hem de posar-nos d'acord, s'han de fer lleis, s'han de fer el que sigui, doncs ens hem de reunir. Aquesta és la primera, però és que la segona, aquest voler estatuir, és fonamental per entendre qui som. I és que no es podrà aprovar cap constitució que no hi estigui d'acord els tres braços. Ah, què vol dir això? Els tres braços són tota la societat. Tota la societat. Per tant, des dels menestrals que estan dins la ciutat, els nobles, els guerrers, els militars, els eclesiàstics, o sigui, totes les classes socials, totes, tindran, diguéssim, el seu rol, el seu paper, la seva veu, i els processos d'acords són complicadíssims, perquè s'han d'anar posant d'acord tots, tots els gremis, nomenen, elegeixen, diguéssim, delegats, aquests delegats van de tant, o sigui, és tot un procés realment molt, molt, molt sofisticat. Clar, això, diguéssim, té un gran, gran pes. Per això s'entén que Catalunya arribi al final de l'edat mitjana siguent la potència més gran que Europa. I això ara, avui, pot semblar ridícul, absurd, doncs no. És a dir, des de la batalla del Coll de Panissars i de la desfeta, diguem-ne, dels francesos de Lleó de les Formigues, de l'any 1987, aquí no es va jugar ningú que no hi estiguessin d'acord nosaltres. Per tant, tota la Mediterrània durant 400 anys estarà sota el domini de la Marina Catalana. Home, és fàcil, hi van haver, diguéssim, situacions i tant, no es faltaria, però en general aquest domini es va mantenir pràcticament, podríem dir, fins a finals del segle XVI. Va més enllà, eh? Però bé, jo m'agrada un nom d'edat, perquè la gent no el coneix, si no el fan recordar, que és aquella famosa episodi de la història d'Espanya, de Marià, que és la famosa Invencible. Aquesta esquadra de sud, no se sap d'on, després mires els quadres, per exemple, esquadra a Brussel·les, a Londres i tal, i te n'adones que les naus portaven les quatre barres. I un oh, si portaven les quatre barres, no sé si que hi havia un català, no hi tant, un quart de capità, no s'ho tenen. Però què va passar? Sant Felip II, que ja estava, diguéssim, en un espai, que ho explicaré d'aquí brevíssim minuts, que era fora de la realitat, donava ordres que no tenien sentit. I va posar un almirall davant d'aquesta esquadra que no havia ni pujat a una embarcació en tota la seva vida. I va començar a donar unes ordres tan directament impossibles que al final van acabar entre la tempesta que hi va haver i les ordres d'aquest pobre desgraciat van enfonsar la meitat de la Marina Catalana. Era un lamentable episodi, perquè no feia ni 10 anys que aquesta mateixa Marina Catalana havia fet aquella gesta que la coneixem, un Sant Crist que està així mica tort, no vaig cobrar-nos en la famosa batalla de Lepanto, de Lepanto, que era una marissa, amb tota aquella colla, diguem, dels otomans, que en cas de la colla, que diu, és per a la gent,
Bé, tant per arribar a final de la mitjana, la baixa, la mitjana, amb la potència, diguéssim, que vam arribar, havíem de passar per aquests passos. I un de molt important és aquest any 1357, que es crea la Diputació General, és a dir, el govern de la Generalitat. El mateix, que tenim ara. És estructura, diguem-ne, de governança, és l'executiu, es crea el primer executiu, primer havíem fet cos, havíem creat tot un corpus jurídic, etc. I ara creem un executiu que s'anomenarà ja en 1962 les Corts de Cervera, com a actiu en Generalitat de Cervera. Un altre fet interessant, 1401. Tenim la creació del primer banc públic conegut. On es passa? A Barcelona. Qui ho fa? Mirem. Per què ho fa? Perquè fa 10 anys hi ha hagut un problema que coneixem perfectament de la nostra generació, que és una fallida del sistema financer. A l'any de 1991 hi ha una fallida del sistema financer. Tots a la ruïna. I per acabar-ho, diguéssim així, en plan de resta, no se'ls hi coneix altra cosa que anar a fotre foc en el barri dels Jueus de les Sons. A la tarda, clar, els Jueus, diguéssim, són una part de la nostra nació molt important i jugava un paper molt important, que era les finances. No? Bé, entre altres, perquè hi ha grans metges, grans filòsofs, pensadors, de càbala, i hi ha moltes coses que van vinculades als jueus catalans. Catalans, que no és el mateix els jueus catalans que els jueus, diguéssim, espanyols. Separar és Espanya. Nosaltres érem infranca. Per tant, els jueus catalans que van titular fins que es van extingir, perquè a partir de l'expulsió del 1492, els catòlics han de marxar i van diluint-se per desapareixent, i al final que era una comunitat separita en la qual més o menys hi ha catòlics. Però bé, el tema és aquest. Es funda aquesta banda. I ho fa un senyor, es diu Guillem Colom. I sabem qui era Guillem Colom? L'avi d'en Joan Flor. I qui era en Joan Flor? Un senyor de nom artístic es va posar Cristoferes. Cristoferes. Cristoferes no vol dir altra cosa que portador de Crist. Cristòfol, que és el portador dels conductors, que ara... I són els conductors els que transporten, per exemple, doncs Cristòfol, aquell gegant que ens diu la Bíblia, que va agafar el nen Jesús, se'l va carregar les espatlles i va travessar l'aigua. Què va fer en Colom? Va fer exactament això, i a més ho va fer amb consciència. Era un home religiós, era un home que es va posar en la missió, diguéssim, portar aquesta religió catòlica, cristiana, són mercaders, són una gent
aquí potser és el que és el problema d'aquesta gent, no? Aquesta gent es troba l'any 1461, que en aquesta famosa Concòrdia de Vilafranca, que li fem el passat collera en el rei Joan II, i li fem el sistema constitucional català tot sencer de la base. I aquest home se ho porta molt malament, no ho accepta, i acaba, diguéssim, fent un acte, no directament, no ho va fer directament, però va desautoritzar el que havia de ser l'hereu, l'hereu de Xim, de Joan II, que era el príncep de Viana, el van apartar, diguéssim, però no es volia, príncep, però l'aparta i s'enfronta a les institucions democràtiques, diguem-ne, constitucionals i els consells, els hem de ser, etc. Perquè ell no vol passar per el que les pròpies cors, diguem-ne, i no. Perquè això, la Concòrdia, però la pràctica, la Concòrdia, esclata la Guerra Civil. I en aquesta Guerra Civil, què passa? Doncs hi trobem, a una banda, aquests loyalistes, a la Guerra Civil, i a l'altra banda hi trobem a uns que eren més aviat amb els representants de les classes urbanes, aquests mercaders, aquests comerciants, aquests gent d'oficis, i a tot el dia. Bé, qui era el que era la banda d'aquesta nova? Doncs tal Joan Colom, entre altres coses, hi havia 11 10 galeres reials en el Joan II. Esclar, quan s'acaba la guerra, si hi ha el 1472, que s'acaba amb un cor i amb un cor, tant no hi ha vencedors ni vençuts, sinó que un arreglo, perquè és evident que podia seguir d'aquesta manera, era molt prejudicial. A veure, aquí, vull introduir un altre tema que és important. Normalment, perquè ens ho han ensenyat des del revés, no entenem com és la forma de la nació catalana. No ens hem de dir el cap. Per tant, quan al final de la Guerra Civil de 1972 Barcelona s'ha quedat en una posició, diguem-ne, més feble, perquè han perdut ous i esquelles en aquest negoci, versió oficial de la historiografia d'Espanya. Catalunya entra en la gran decadència, per dormir, però és que és una veritat. Perquè en aquest mateix moment, qui està estimant el carro fort d'aquesta nació catalana són dos, no una, no, dos grans ciutats, poderosíssimes, València i Nàpols. I direu, Nàpols, què tinc? Si us estudies història de Nàpols, avui no tenim temps, però els estudiants de dia, i vull explicar aquestes coses que són molt interessants, de com se desenvolupen. Doncs bé, en aquest context, com voleu que aquest Joan Colom pugui arribar a pactar les capitulacions de Santa Fe? Sabeu que es van fer, no? Les capitulacions? Un poble que viu allà al costat de Granada, si ho busques en el mapa no el trobaràs, però és igual, ara sí que existeix, però aquest final de la seva no existia. I curiosament, en canvi, hi ha un altre poble, que es diu Santa Fe, i que està al costat de Granada, de la Granada. Doncs aquestes capitulacions es van signar aquí. I ha de ser així, necessàriament, perquè tota la documentació que fa referència al primer viatge de Colom ha estat dispersada, reduïda, a fi tot el que vulgueu, han fet les barrabassades mil, però tot està en els nostres arxius. I tota la documentació del segon, el segon viatge, que aquest es va organitzar directament des de Barcelona, amb qui sabem totes les famílies que van trobar calés, diguem-ne, que van invertir de la Generalitat, tot està en aquest mal dit arxiu de la Corona d'Aragó, que no és de la Corona d'Aragó, és l'arxiu reial de Barcelona. Però com un altre color ho pogués pactar amb el fill del que havia estat el seu enemic de la mort, diguéssim, no? Doncs va ser molt complicat, va ser molt complicat. Quan va acabar la Guerra Civil, el 72, 1472, se'n va anar, va haver de marxar, perquè els perdedors, l'acord que van fer és aquí no matarem a ningú, no
estudiem a ningú, no farem cap arrabassada, però els que tenen crims de sang hauran de pensar i se'n van a procurar. I la pregunta és, què hi van a fer a procurar? Ells t'expliquen unes històries bastant rocambolesques, una tempesta i el que se'n va anar a la cinta d'aire i va saltar i nedant, va arribar. Aleshores, devia ser gran, però clar, dius, vols dir que això va decidir? No. En Colom ja havia estat provat, perquè la família Colom tenia, com us he dit abans, diferents, els consulats de mar tenien un dia, i aquests tenien un dia de Bristol, tenien un dia de Lisboa, tenien un dia de Vigo, tenien diversos dies. Per tant, Colom ja havia estat. I un historiador, que es diu Josep Mariola, ha trobat una sèrie de documents que és fascinant d'explicar, que ens diuen que un noble, Joan, va ésser, diguéssim, va maridar, es va casar amb una princesa de qui era l'Opes, no? Primer noble, ja no era un personatge d'allò, però ningú no era fill, no. No, és que Joan Colom, Joan Colom. Qui serà aquest Joan Colom? No serà el nostre, sí? El nostre. Però el que Joan Colom, abans de la Guerra Civil, ja havia fet, quan la primera dona de Colom era la Margarida de l'Os, que era mort, la Margarida, la mare de Jaume Colom. Però ell diu, viatja a Portugal i es casa amb una noia de la casa d'Ares. A Portugal hi ha dues cases reials al final del segle XV, la casa de Bragança i la casa d'Ares. Són enemics de mort, d'Ares, pare, aquelles són parentes d'aquesta princesa. Però qui és aquesta princesa? Resulta que aquesta princesa es diu Felipa, de Coimbra, o d'Avis, que no ho deixa dir la casa de Coimbra, però el cognom és Avis, i d'Urgell. A, resulta que tenim una princesa catalana que s'ha casat amb un rei de Portugal i tenen una gisada, que entre elles, els fills, hi haurà Pere, que s'està per controlar el rei dels catalans, triaran com a rei en comptes de Joan II en aquest context de la Guerra Civil, i Felipe. Clar, fixeu-vos bé el problema. Aquest home, que llavors té fills amb aquesta dona, el Felipe de Coimbra, té un fill que serà una personalitat esclatant del Renaixement, que és Ferran, Colom, el Pernòfio, la persona que va plegar més coneixement, diguéssim, de la seva època amb aprenentatge i plegar, va fer llibres per tot arreu, que era un home apassionat pel llibre. Aquest Ferran Colom resulta que és una amenaça directa a la successió dels Aragó en el Colom. Si Joan II mor, qui serà el rei a Catalunya? Doncs hi ha dos candidats. Un, que és el fill de Joan II, que és Ferran, que serà la Catòlica, però és que n'hi ha un altre Ferran. És Ferran, Colom, d'Avis i d'Urgell, és a dir, un descendent de Jaume II. I l'altre candidat en els compromís de casa es va quedar fora, diguéssim, de la successió quan va morir sense descendència masculina directa el nostre rei Martí Colomà. Quin problema, senyors! Com ho arreglem, això? Perquè clar, aquest anava a parlar, aquest ho volia fer, tant si com no. Després es parla de qui van ser els mitjancers que van aconseguir convèncer el rei Ferran que fes les capitulacions aquestes.
Santa Fe amb aquell que havia sigut un amic important d'ell, de la seva nissaga, i que a més a més era un perill potencialment per la una continuació de la dinastia del dinatge dels Aragó. Heu, no sé si ho heu fixat, però jo no parlo mai de Trastàmara, perquè la paraula Trastàmara ens l'han col·locat. Aquesta gent era d'Aragó. Tota la família, tots els infants, tota aquesta gent era d'Aragó. No era castellà. Aquesta mania que tot és castellà, tot s'ha fet castellà, tot són... No. Aquesta gent són, aquests dits Trastàmares, són, home, el que van, diguéssim, escollir en el famós compromís de cas, era ni més ni menys que el fill de Leonor. El Leonor és la filla gran de Pere, Pere III. Per tant, estem parlant d'una gent que no precisament sigui mai castellà. De fet, parlava català. I això ara ja comencen a tenir coses, cartes, documents, etc., que s'estan ja dient quina llengua parlava totes les princeses de la casa, que estan en casa d'Aragó, dinatge d'Aragó. Bé, hi ha una dada fascinant. Hem llegit, segur que ho sentim, o en la meva vida d'una classe, que el pobre Cristóbal Colón estuvo 6 anys arrossegant-se amb un pobre, a la boca, no? Però durant 6 anys arrossegant-se a manera de reis i tal perquè li firmessin el contracte aquest famós del viatge. Que això ho diu la història. No, però aquesta història no és mentida. Curiosament, està 6 anys bregant, lluitant, perquè realment es pogués tirar endavant aquesta empresa. Per què no la feien els portuguesos? Primer, perquè era català, i segon, perquè Portugal hi va haver una crisi fortíssima que van expulsar els d'avis de la corona i van continuar els negats. Per tant, anar a fer pactes per la rei de Portugal era una mica complicat. No? Per tant, aquí. 6 anys. I sabeu quina dada curiosíssima hi ha? Doncs que les capitulacions de Sant Fe s'assignen una setmana després que el fill de Joan Colom i Bertran, Ferran Colom i Dams, pronuncia solemnament els seus bons orígens. A anys de la vida. Què passava? Molt senzill. Un religiós no té fill. Si no pot tenir fills, no pot tenir successió en la corona. Per tant, problema saltat. En Colom mai no em perdrà el tron, jo li signo les constitucions i naturalment em porto el 20% dels beneficis. Això, en això constituïa, en això consistia aquest acord. La corona es quedaria un percentatge molt elevat dels beneficis que es fessin en aquestes expedicions cap a aquest nou món. La cosa que també vull compartir és que aquesta tonteria que Colón no sabia d'on deriva i de dir que sóc, però va trobar allà un país o un continent que va cap a aquest casualitat. Doncs no, sabia perfectament on anava, de fet tenia una sospita que ja havia anat, i el que anava a fer evidentment allà era una empresa de caràcter mercantil. Aquest és un altre tema molt important. Nosaltres allà no hi vam anar per Cristóbal Colón. No, aquest no era el projecte. Després podem fer una sessió i dedicar-nos a explicar què dimonis va passar en aquest nou món. Però el projecte era estrictament mercantil i amb un afegitó. Culturalment es tractava de cristianitzar que vivien de manera absoluta ignorància directa de lo que és la religió. Va, vivien molt bé. Això ho comentaré bé. A veure, història. Bé, en el moment que Ferran ja no és una amenaça, diguéssim, per la corona, la continuació, diguéssim, de la línia successòria dels
l'emperador, immediatament silenci. I es va. Jo el que veig ara són 3, 4, 10. I no he aconseguit passar l'any 1992. Ja em vaig. Us proposo dues coses. Una, que jo ara callo, només us ensenyaré una cosa, l'he portat especialment perquè és un tresor que s'ha de conèixer, i dues, que si voleu, jo torno una altra via, no passa res, la xerrada sobre temes importants de la història, en el cas de com l'imperi català es configura, com finalment aquest imperi és apropiat per una altra nació i nosaltres creiem que si no haguéssim fet res, era de tonto. I quins atributs i artimanyes es fan per arribar a fer aquest procés i tal i tal. I finalment, jo ho diria, si voleu preguntar coses, teniu paciència, diguem-ne, estan extremament bé. Doncs jo molt de gust que us hi investigo. Moltes gràcies. Aquest llibre
és de la persona, l'investigador, que va trobar aquest gen al pare. Nosaltres ens hem reunit a l'Institut de la Història i un dia, quan va venir l'Enric amb aquest mapa, vam dir, hosti, és molt fort. Perquè ens vam pensar que era tot, clar, que hi havia un cronista, però no, vam escriure l'arxiu, no ens dius el baix, no hi havia un tot així, i tal, que hi ha un llibre. Doncs vull dir, ho vam buscar. I aquí hi ha entitats, 100 mapes del segle XVI, en els quals a tots apareix la bandera catalana. D'Amèrica, del nord, del sud, del centre, etc. I a més, aquest llibre, l'interessant que té, és que t'explica com s'ho han fet per mixtificar això. És a dir, a partir d'una realitat, com la veu, perquè doncs el primer mapa d'Amèrica que s'ha conservat, se n'ha entrat molt, perquè hi havia molts interessos econòmics, pensa que una de les aficions de la corona, que era que cada vegada hi havia un mapa que no els anava ni bé com que sigui, una poca, com Carles també que hi havia el peixo, va ja sol el tinent, va convocar l'any 1624, es veia a tots els que li devien calés, que ell devia calés, que devia donar tres prestes, i els va convocar i va dir, escolta, veniu un dimarts a la els de Seula, els Junyors, el Pepe, el Tron, estan treballant a poc, no? I ja sabem que hi ha més el que ens està passant, hi havia altra cosa de poc a terra, i aleshores doncs anàvem a treballar a poc, i dic, va, estiga, anem a arreglar això ja una vegada, va, anem a passar els pagarers aquests que teniu, que els va fer un petit poc, de mapes d'aquests, sabem que se n'han perdut molts per molts records de la història. Però n'hi ha 100, els hem trobat, que documenten perfectament qui va ser que va fer aquesta meravella de descoberta d'aquest nou món. Va, aquí és un mapa bonic, no? Però una bandera catalana absolutament, diguéssim, presidint aquesta situació. I anirem veient els vaixells, i anirem veient com tots van portant les banderes catalanes o les banderes de Santa Eulàlia, que és la nostra patrona guerrera, diguem, de la guerra, que és barres catalanes, barres catalanes, barres catalanes i or, a vegades per les barres catalanes i castells, barres catalanes i lleons, lleons, no, els lleons són el signe heràldic del rei Ferran, Ferran era el senyor de Saragossa, no sé si ho han dit de Saragossa, però ho veus a Banderes, un lleó a casa de Vallès. El lleó és el lleó de Saragossa, és el lleó que el Ferran tenia els seus contactes. I això ho sabem, a més perquè un castell que el va fer ell, que el tenim molt, molt, molt documentat, que és el castell del Tallat, que gairebé és un ben dins, eh? I la Conca de Barberà, sota tard, doncs aquest castell, gent que li va posar ell, com l'escriptor del castell, està clar, són els barres i els dos lleons, que és el seu senyal personal. Bé, doncs prou les lleons i barres, prou els castells i barres, perquè també hi va haver una sèrie de, diguéssim, de contreses d'aquestes que són mixtes. Bé, en fi, molt interessant, és un llibre, si el voleu per prendre nota del com trobar-lo, doncs, demà per si t'interessa o ho vol i per fer el meu gust. El llibre és el que hem de fer, però serem ara les preguntes. Quina opinió té de les enciclopèdies de la història de les tecnologies que el que es diu això, que el que hi ha de fer? Dues enciclopèdies? No, hi ha de fer. Una visió
d'aquí, no d'allà. L'altre és el sobrequés. L'altre és molt documentada, molt interessant de llegir. Després hi ha un altre llibre, que és història de els països catalans, que és de l'Albert Balcells, que és el que està perquè no perd la perspectiva real de la nació. És el que nosaltres expliqui, sisplau, què és la Concòrdia de Vilafranca i posa un poc, sisplau, la llibertat. Ens encarregarem de l'altre experiment. Doncs us ho explicaré el proper dia perquè és un tema allà, és molt interessant, val la pena desenvolupar-lo bé i no treure la gran cosa de la feina. Em sembla. El nom de la corona era Aragó. Per què surt sempre Aragó i molt poc mai, o mai, Catalunya? Doncs una raó estrictament alfabètica. Els comtes de Barcelona són comtes de Barcelona. El primer estat que incorporaran a l'estat català serà la corona d'Aragó, és a dir, serà Aragó. Després vindrà València, Mallorca, Nàpols, Sicília, Sardenya i tal. Llavors, tota aquesta llista de títols, el primer és Aragó. Llavors va quedar com que era no és que tingui una... no és superior al títol de rei, no només és per això, eh? Després, posteriorment, hi ha hagut molta... la cosa aquesta, diguéssim, s'ha modificat molt, sobretot ho va modificar Felip II. Felip II, una cosa catòlic ja va fer moltes coses rares, diguem-ne, però van modificar-ho perquè era una manera de premiar, diguem-ne, la fidelitat. Aleshores van anar creant molts tipus, molts nivells, els marquesats, els ducats, no sé què, no sé quant. Van anar creant tota una teranyina, diguéssim, de noblesa, alta noblesa, que després l'agafen totes, les porten a Madrid, diguéssim, i allà la fossilitzen, que amb un fòssil allò, que és una cosa estranya. Els hi va sortir bé, no perquè fos un bon projecte, sinó perquè els va caure a sobre circumstancialment, que era tota la plata que venia del món i nosaltres vam poder pagar durant uns certs anys. Finalment va acabar molt malament, molt malament del tax, un desastre econòmic, però d'entrada vam fer aquesta operació absurda perquè hi havia molt diner, diguéssim, molt metall circulant. L'última. Com pensem gestionar les fronteres en una futura Catalunya lliure? Home, és que és una bona pregunta. A veure, totes les fronteres no n'hi han d'haver, n'hi han de mirar. Els catalans, històricament, van en el primer projecte nacional, però en el segon projecte nacional, que és el gran projecte estrella, la nació catalana, que és aquest imperi, no? Que s'acaba amb el nou món, aquí la colonització, la idea de la colonització, tal com es va fer, etcètera, no passa mai per les fronteres. Sempre passa pels ponts. És a dir, què fem els catalans? Ens anem a conquistar Tunísia? No. El que anem a fer és establir uns caps de pont, que són els consolats de mar, que són els encarregats de defensar els interessos dels nostres connacionals. I per tant, un mercader, un científic, i sobre en qualsevol persona que va fer una activitat en un altre territori sap sempre que tindrà una defensa. No li cal crear cap frontera per defensar el seu negoci. No cal. Hem creat un sistema diferent que és molt millor, molt més modern i molt més interessant. Això no vol dir que de tant en tant hi hagués reparto general de llei, perquè hi va haver i disparats els catalans n'hem fet bastant. Però també és interessant que els sapiguem, que els coneguem, que els analitzem i que a partir d'aquí puguem decidir què volem fer, quina prioritat, quina prioritat.